La Festa del Most, que se celebra a Sant Quirze del Vallès, ha comptat amb desenes de persones, especialment infants, que han acudit a reviure una de les tradicions més particulars d'aquesta localitat. L'acte ha estat organitzat pel Grup d'Investigació Història de Sant Quirze, el GISC, i ha tingut lloc el 20 de setembre a la Masia de Can Barra. És una festa bianual que fem amb col·laboració de l'Ajuntament, el Grup d'Investigació Història de Sant Quirze, ho ha volgut recuperar des de fa 30 anys. Tenim un petit recinte amb vinya, una mostra, perquè tot el raïm no el podem agafar d'aquí, hem de portar raïm de fora, però sí que els ensenyem a collir-ho i després fem la trepitjada i amb aquesta trepitjada ja fem la producció de la mistela. La gent d'aquí a Sant Quirze normalment treballaven a la vinya, però també ho compartien a l'hora d'anar a treballar a les fàbriques. És important que fem aquesta festa perquè a Sant Quirze la majoria som nouvinguts, encara que faci 30 anys que hi vivim, som gent que han vingut d'altres entorns, que buscàvem, sobretot jo penso que la majoria de les famílies buscàvem que els nostres fills creixessin en un poble, amb el que suposa viure en un poble, les distàncies, la part humana. Però ens faltaven tradicions i el GISC ens les està tornant. Una és aquesta. Aquesta era de les més importants que hi ha al poble, el temps. Un cop havia passat la verema. Què ha passat amb els anys? Que s'ha anat incorporant com una festa ja absolutament assenyalada, que la gent l'espera, que la desitja. Trepitjar raïm, que és una experiència, sobretot per la canalla, molt intensa, perquè a més és calent, quan el vas trepitjant vas tenir sensacions diferents. Els infants s'ho passen molt bé i els pares també. Amb aquesta tradició recuperada es pot conèixer de primera mà una part important de la cultura agrícola vallesana. Antigament, era el mes de setembre quan els pagesos es dedicaven a fer la verema, però no podia passar massa temps entre la collita i el premsat, i per aquest motiu, mentre els grans collien el raïm, els infants eren els que el trepitjaven. Els raïms se'm posaven pels dits, però ha sigut molt divertit, la veritat. Estava molt emocionada al principi i per fi que he de trepitjar ja sé que senten les persones a trepitjar. La professora de l'assignatura de Medi m'ha dit que tenim que venir a fer la festa del most per trepitjar molt de raïm i que ens ho passem molt bé. És el segon any que vinc a la festa del most. És una experiència única. Els assistents han pogut gaudir d'un esmorzar típic de pagès i adquirir begudes elaborades a partir de l'anterior edició de la Festa del Most. Els participants han rebut un diploma i tothom ha pogut visitar, a més, una sala de la Masia on es mostren diferents objectes de la cultura popular i tradicional de Sant Quirze.